i m'ha arribat aquesta novetat d'Ànima Llibres, que també és una gran recomanació per Sant Jordi. És un conte que ens pot ajudar als adults en aquest procés del matí que vivim cada dia, que és anar a l'escola, i si arribem tard o no arribem tard, i tot allò que passa pel camí. Au, vinga, va, és allò que diu la mare ossa en aquests ossets, els seus fills seus, per anar cap a l'escola. És una història molt divertida, que ja només des de l'inici, si obrim el llibre amb doble pàgina, veiem alguns elements que ens poden ajudar a analitzar de què anirà. I sí que comença a casa, en un procés en què la majoria de nosaltres vivim, els nostres fills i filles, que és l'esmorzar i recollir tot això que ens hem d'endur per anar a l'escola, i la resta del llibre passa pel carrer, passa per tot allà on passen aquests animals per arribar fins a l'escola. I tot allò que es troben, que normalment són personatges, altres animals que també van a l'escola, d'una forma molt divertida i molt graciosa. La mare ossa pateix perquè hi ha moltes distraccions, que als infants els encanta aturar-se a tot, i també és divertit perquè altres mecanismes, altres maneres d'anar a l'escola que no sigui peu, els passen per davant, com per exemple aquest grup d'animals que van tots en bicicleta molt ràpid, els ocells que volen amb un pim-pam-pum, els eriçons que van rodolant i per tant arriben més de pressa, i que els dos ossets volen imitar i la mare es posa una mica nerviosa perquè no arribaran mai si van saltant com els cangurs, si van rodolant com els eriçons. També es troben altres personatges que van a comprar, que els ofereixen petites coses per berenar. Tots són distraccions fins que finalment, en diferents seqüències, acaben arribant a l'escola. Hauran fet temps? Hauran arribat a temps o no? Aquesta és una pregunta que ho deixo a l'aire perquè pugueu llegir, tot mirant a l'Au va, anem a l'escola. Un llibre rimat, que és veritat que potser hauria preferit que no ho fos, tot i així és fàcil la lectura i d'acompanyar, sobretot també per tots els elements i detalls petits que veiem en les il·lustracions. I diu, per exemple, pel camí els avança la mare cangur i els cangurets la segueixen en pas segur. Adéu, criden tots ben animats. Ens veiem ben aviat, responen amb els braços alçats. Boing, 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 fan els ossets saltant. Au, vinga, va, mare, i si també anem votant? És una delícia de llibre per mirar, per analitzar, per jugar-hi amb tots els petits detalls, i realment és una recomanació per infants des de 3, 4, 5, fins a 6 o 7 anys per aquest Sant Jordi.